Què tal? Bon dia. Hem trobat l'oratge en el 2019 amb les mateixes condicions meteorològiques que el deixarem en el 2018, amb altres pressions, situació de calma absoluta, ambient fresquet per la nit, temperatures suaus durant el dia i així continuarem pràcticament durant tota la setmana. Aprofitant esta calma meteorològica, farem un resum del que ha sigut el balanç pluviomètric de l'any 2018, que ha sigut molt positiu. Vegen, hi ha hagut observatoris de l'interior nord de Castelló, a Cintorres, on han sobrepassat els 1.000 litres per metre quadrat, també a Xodos, cap al sud. En punts de la Safor, a Barx, han arribat al 1.400 litres per metre quadrat. Pràcticament a tota la comunitat valenciana trobem registres de precipitació per damunt de les mitjanes, per exemple, a Castelló. Estan un peliu per damunt de les mitjanes, quan la pluja està entre 450-500 litres per metre quadrat. A la ciutat de València trobem vora 760 litres per metre quadrat, quan la mitjana està al voltant de 500, i potser la zona on han quedat més justetes les precipitacions ha sigut a l'extrem sud d'Alacant, on no estan, més o menys trobem valors al voltant de les mitjanes de precipitació de tot l'any. Respecte a l'oratge de les últimes hores, poca cosa a destacar. L'anticicló continua dominant la situació meteorològica, una miqueta de vents del nord aporten núvols baixos a bona part del Cantàbric, fan que les boires s'endinsen una miqueta en zones de Castella i Lleó. Tornem a tindre boires a la Vall de l'Ebre, ja sigui a la comunitat valenciana, alguna borina han tingut a les zones més fondes, però en conjunt un dia assolellat a l'espera que el sol vagi a conduir una miqueta i que les temperatures vagin pujant, vagin sent més suaus al centre del dia, perquè la nit ha sigut ben fresqueta, temperatures que fins i tot han arribat a 5 graus negatius al racó de Muz, temperatures al voltant d'un grau per davant de 0 a Vilafranca, 2 al Toro, al voltant de 0 graus hem tingut al Puente, però temperatures negatives trobem a la plana d'Utiel Requena, també a la vall de Cofrents a Llora, a bona part de l'interior sud de València, interior d'Alacant, a les comarques més centrals, temperatures al voltant de 5, 6, 7 graus, també en punts de la costa, temperatures més fresquetes que els últims dies, 6 graus segons la mínima a Castelló, també a València, 9 a la ciutat d'Alacant, i les temperatures més altes les trobem a les poblacions de la Marina Baixa, a poblacions com Benidorm, Finestrat, la zona de Sella, on tota la nit ha estat al voltant dels 10 graus. Demà, situació meteorològica pràcticament calcada, idèntica a la d'avui. Possibilitat de que tinguem a primera hora del matí alguns núvols baixos en zones de litoral, vents fluixos d'origen marítim, formació de boirines a les zones de l'interior, temperatures mínimes sense massa canvis, temperatures màximes que tampoc patiran massa variacions, la mar molt tranquil·la i els vents sempre bufant d'origen marítim. Les temperatures demà, esta pròxima nit, de nou gelades prou generals i fins i tot podem dir que importants en punts de l'interior, sobretot del nord de València. A les comarques més centrals les mínimes estan al voltant de 2, 3, 4 graus i en punts de la costa temperatures entre 5 i com a molt és 8 graus. Al centre del dia temperatures suaus en punts de litoral estaran al voltant dels 15, 16 o des 10 graus. En punts de l'interior estaran al voltant dels 14, 15, 16 graus també i les temperatures més fresquetes a les zones de l'interior on fins i tot al nord de Castelló cal esperar que queden per davall des 10 graus. La recta final de la setmana marcada per l'estabilitat, potser divendres tinguem més núvols, especialment junt a la costa, i no descartem alguna precipitació al litoral de València o al litoral del nord d'Alacant, pluges no massa importants, podrien ser les primeres de l'any, presència de núvols pràcticament a totes les comarques més centrals i temperatures màximes una miqueta més baixes. De cara al cap de setmana es recuperen les temperatures, dissabte no patiran massa canvis, tindrem sol però també presència d'alguns núvols junt a la costa i diumenge sembla que bufaria una miqueta de vent de mestral cap al nord, les temperatures no patirien massa canvis, però sembla que pujarien al centre i al sud de la comunitat amb un dia pràcticament dominat del sol des de primera fins a última hora del dia.